L'autora d'aquests petons signa els seus treballs com a Liona, però quan ensenya el DNI apareix el nom i cognom de Marta Puig. Nascuda a Esparreguera, però instal·lada a Barcelona, Liona porta alguns anys confeccionant un personatge artístic i una filmografia coneguda també gràcies a la seva intensa activitat per la xarxa. Dins el seu treball tenen cabuda clips per a algunes de les bandes més importants d'aquí. Liona també és autora de nombroses fotografies i fins i tot de dissenys singulars. No em considero realitzadora. Jo faig una mica de disseny gràfic, faig una mica de videoclips, faig una mica de publicitat, però no em sé etiquetar, no sé dir què soc, no sé, vaig provant, vaig tastant. Sempre m'agrada esperar a veure què és el que em transmet la cançó. Si pudiera llorar. Me l'escolto i de seguida, si em ve una imatge, a partir d'aquella imatge desenvolupo tot, no? I sí que hi ha com unes constants, que potser és la senzillesa, buscar molt els primers plans, jugar amb coses artesanals, amb coses que es vegi que passa per allà la mà humana, no? Que no hi ha efectes especials, no hi ha 3D, que tot és de cartró. El Gondry, evidentment, m'encanta. Després hi ha Spike Jonze. I d'aquí m'encanta el Quique Maillo. Un dels treballs recents més destacats de Liona ha estat dotar de personalitat la imatge visual del grup català Love of Lesbian. Liona es va encarregar del disseny gràfic del disc, de les fotografies promocionals i de la majoria dels clips oficials. Els protagonistes de ficció escollits van ser una parella d'amics que ella va descobrir en una foto a la xarxa. Sobretot va ser perquè el disc sorgia com si fos la banda sonora d'una pel·lícula, no? I la meva feina era com crear la pel·lícula. I jo em vaig basar sobretot amb Christian F. I em vaig inspirar una mica amb aquesta estètica. I en general volíem que tant els videoclips com les fotos de promo de la banda, com la portada, com tot, tingués una coherència i tingués aquesta imatge una mica bruta, una mica fosca, una mica Manchester plujós, no? Seguint el fil de Love of Lesbian, un dels clips més recents de Liona ha estat Segundo Asalto. Per la gravació, la realitzadora es va desplaçar amb el seu equip habitual a un petit teatre que tenen els seus pares a Esparreguera. Tot per confeccionar una nova ficció il·lustrada per la música del grup. Un dia que estava el Santi fent un acústic i de cop i volta em vaig imaginar aquesta cançó, Segundo Asalto, cantada pels dos protagonistes. I a partir d'aquí es va anar complicant una mica més la història, va entrar la banda i ho hem convertit al final en un combat de boxa. Per exemple, la Marina li havia de fer un cop de puny al Santi perquè és un combat i no l'havia de tocar, però després d'unes quantes tomes, pam! És com una metàfora de les relacions de parella, no? Liona s'ha convertit en un artista amb una marca reconeixible dins del sector audiovisual. Mentre segueix farcint la seva filmografia amb nous projectes, és fàcil seguir les seves passes per la xarxa. Noves claus per apropar-se a aquesta original artista.